Com podia entre el fang encara persistir l'aigua fina? Com podia l'anala rosada entre els teus pits enmig de tanta mort? País sense geranis, país d'obscurs bolets, persistia la rosada clara, el gebre, i entre condemnats et cercava i resplendies dels mugrons en cova dels malucs. I jo m'hi enfonyava, i tu, per cas, filla de Lenin i de David, eres el silenci més sucós, la boca més àvida entre flaçades brutes, i al bosc cruixien els gatells, mines, percutors, passes de ferro, entre flaçades brutes el teu ventre de nina, els teus ulls de net. Eres la vida, la pausa entre navalles, baionetes, eres la venjança de la cendra. Érem la primavera 3 hores cada nit d'hivern, companys de bosc, amants resplendents a cada torn de guàrdia, un regne de vi insòlit, com un miracle dins aquella sopa amarga i clara, aquell pa agre i dur, el pa d'orfes, de números tatuats al canell, d'estrelles roges, d'estrelles de David, de totes les estrelles de la nit. Tot a la teva boca àvida, cuixes d'adolescent, companys de bosc, de guàrdia insomne. Com es dirien els nostres fills no nats? Quina llet teva no veurien mai? Aquells mugrons que et creixien entre les meves dents, quines altres boques blaves de fred alletarien? No hi pensàvem. Qui pot pensar entre besades? Qui pot pensar en fills d'ulls fondos a un bosc de filferros? Qui en cendres? Qui en demà? Qui en rialles? Qui en sang fèrtil? Sols en vida somni, vicari, en hores comptades, en no res, l'espessa, la sorda, la boja joia de l'instant que ens regalava una nit que sempre feia massa, massa aviat.